Potentias inferni impetumabul. Ball parlat del Pla del Penedès. Uns frares inicien el ball parlat del Pla del Penedès avisant de l'arribada de les legions infernals i reclamant la presència de les forces celestials per salvaguardar el poble de les tenebres malignes. Popule, clamate divinam protectionem, potentias inferni impetum agunt. Una cortina de foc il·lumina la plaça de l'església. Comença l'ocupació infernal. Lucifer, diables, diablesa, dimonis timbalers, simiots, irrompen a l'espai i comença la temptació. Aquesta població! Diables! Atenció! Que comenci la vostra temptació! Lucifer crida la primera temptació, la luxúria, representat pel dimoni Luxus. Ell ens ofereix tots els plaers carnals inimaginables. Les verges formoses, els pits turgents, els llavis humits i tota una vida sexual que qualsevol mortal pot desitjar. El segon pecat és la gula, representada pel dimoni Gollum. Amb ell mai patirem fam. Tindrem viandes, vi, granges, graners, safates de llagostes i marisc que ens faran perdre el sentit. L'avarícia, amb el diable Mamon. Ens ofereix plata, joies, riqueses, túniques, palaus fantàstics, esclaus i criats que ens serviran sempre i a tothora. El diable Superbus ens ofereix l'orgull, la temptació ideal per ser el més atractiu de l'infern. La cinquena temptació ve de la mà de la mandra, on el diable Marmotus ens ofereix una vida sense esforços, sense necessitat de treballar. El diable Irus amb la ira ens convenç per expulsar a tothom que no cregui en ell. Si no, ens amenaça traient la seva ira més profunda. No es cregueu la seva massa, ja sabeu el que us oferim. No em feu pas treure la ràbia. No teniu més remei que liar-nos amb nosaltres, no tastareu la meva ira més profunda. Què abandoneu que podeu ser si hi ha més empresa en el dia i al final? Liar-nos amb nosaltres i si no ho feu, a la foguera acabareu. A la foguera! No. A tot això, Lucifer ens presenta a la diablesa. Ella assegura que serà la seva mà dreta per sempre i dona ordre per preparar la foguera per Abdó i Senen si no accepten totes les proposicions que els hi ha fet. Els sants claudiquen davant les ofertes rebudes i en aquest moment s'obre la porta de l'església i davant d'un gran raig de llum l'arcàngel Sant Miquel ens salva i sotmet a l'exèrcit celestial. Però no veieu que això que ofereixen no són més que paraules sense cap mena d'intenció? Només es volen per desobrir de la terra, la vida salvàtica. Jo, l'arcàngel Miquel, declaro que aquests nois se'ls coneix com a Sant Abdó i Sant Senet. I per gràcia de Déu, siguin nomenats sants del Pla del Penedès. I són amb la benedicció del nostre Senyor, donguin pels segles dels segles la seva protecció.
Lucifer, evidentment, claudica. Adeus! No ploreu! Vostè té que no ploreu? Sí! El proper que plori el mio cap al cel! Al cel, vos! Jo ja m'estic parlant, tu! Prenem cases i conreus! Bategem amb el nostre foc aquesta gent! De les vinyes que tinc reduïdes a cendra! Luxus! Gòlum! Superbus! Convertim aquesta vila en una orgia de flames al crític infernal de Foc!